Amb gairebé 60 anys d'història, els nostres aparcaments s'han transformat constantment, apostant sempre per la innovació i la tecnologia per adaptar-nos als nous temps, amb l'objectiu d'oferir el millor servei als nostres clients. En els darrers anys, hem iniciat una autèntica revolució als nostres aparcaments. Amb l'app de Saba, els nostres clients ara compren els seus productes, els nous caixers i la lectura de matrícules agilitzen el pas pels nostres aparcaments i gràcies al Via-T poden entrar i sortir sense aturar el cotxe. També hem donat resposta a la nova mobilitat, ampliant els serveis de renta-car o car-sharing i fomentant la intermodalitat. Els clients poden comptar amb un equip de professionals a qualsevol hora per contractar els nostres productes comercials o atendre les seves incidències. El client és al centre de la nostra activitat i els nous serveis i dispositius digitals es dissenyen per facilitar la seva experiència als nostres aparcaments. Impulsem una nova gamma de productes, tecnologies i mètodes de pagament 100% digitals. Estem transformant els aparcaments en hubs de serveis de mobilitat, apostant decididament per la recàrrega elèctrica per a particulars, abonats i flotes, oferint solucions lliures d'emissions en la distribució urbana de mercaderies. Som part de la solució als reptes als que avui s'enfronten les ciutats: congestió viària, emissions de CO2, nous modes de transport, sobresaturació de l'espai públic o l'auge de l'e-commerce, entre d'altres. A Saba tenim molt clar que els aparcaments són una peça clau de la mobilitat urbana i del progrés de les ciutats. Per tot plegat, estem orgullosos d'haver-nos convertit en un referent internacional en la gestió de la mobilitat urbana sostenible del segle XXI.